Hola, com va? Soc lo Javi Off. Benvinguts al canal d'Escacs en Català. Avui encetem una nova secció al canal dedicada a les millors partides jugades al segle XIX, és a dir, de l'any 1800 al 1899. Doncs bé, avui us porto una partida espectacular entre dos grandíssims jugadors. Som a Londres, Anglaterra, a 26 de juny de l'any 1862. Amb blanques, el nostre protagonista, Lewis Paulsen, i amb negres, John Owen. Lewis Paulsen va fer una gran aportació a la teoria d'obertures perquè va ser el creador de la siciliana drac, tot i que finalment no va portar el seu nom. També va crear la siciliana Paulsen, oficialment es diu la siciliana Khan. També va crear la variant Paulsen de la defensa francesa, etc. Doncs bé, Lewis Paulsen va sortir de E4, o Trap Rei, i John Owen va emprar la seva defensa, la defensa Owen, és a dir, B6, defensa Owen. Aquí la resposta més popular dels blanques és ocupar el centre amb D4, però aquí Lewis Paulsen va plantejar G3 amb la idea de fiancetar l'alfil a la gran diagonal blanca i fer front a l'alfil de les negres de la gran diagonal blanca, E6, alfil G2, fiancetant alfil B7, fent el mateix, cavall C3, F5, atacant el peó. Ara aquí no podem matar el peó perquè cauria el nostre alfil, entesos? Per tant, cavall de G a E2, desenvolupant el cavall per l'ample en roc, cavall F6, D3, alfil B4, clavant el cavall, es va enrocar per la banda de rei, alfil per cavall, cavall per alfil. Aquí les negres han matat aquest cavall i no han aconseguit res a canvi, entesos? Perquè ja estan connectats els cavalls, sembla que ha sigut un moviment una mica per fer, no? F per E4, cavall per E4, cavall per cavall. Aquí tenim el primer punt clau de la partida, i és que hauríem de recordar el que vam explicar al vídeo Problemes Tàctics número 16, que quan juguem a escacs no juguem a tennis, entesos? Aquí me maten el cavall, jo he de matar el cavall, o tinc una altra cosa millor a fer que em permetrà obrir posicions, millorar peces, com per exemple un escac. És a dir, abans de matar el cavall, Lewis Paulsen va fer un escac. Reina H5 escac, entesos? G6 tapant l'escac i afeblint les caselles negres del possible futur enroc. Reina E5 atacant a la torre, entesos? Aquí les negres John Owen es van rocar per la banda de rei. És un moviment legal, ja que el rei no passa per aquesta diagonal, per tant es poden enrocar, però s'han enrocat amb un enroc molt feble de caselles negres, entesos? I ara sí, Lewis Paulsen, després de centralitzar la reina i afeblir en roc, doncs va matar el cavall amb el B. D per A4. Cavall C6 atacant la reina, que se'n retira a C3, E5 tallant la gran diagonal negra de la reina, alfil H6 aprofitant aquesta feblesa de l'enroc, atacant a la torre, torre s'aparta a F7 per defensar les caselles negres de l'enroc afeblit, F4 amb la idea d'obrir la columna F, alfil A6 atacant a la torre, tant se val. F per E5, el més important és obrir la columna F, alfil per torre, torre per alfil, reina E7 activant a la reina i atacant dos cops el peó de E5, torre per torre, reina per torre i E6, jugada màgica, atacant a la reina. Aquí John Owen va fer reina E7, no va matar aquest peó, no pot matar aquest peó. Què passa si mata aquest peó amb D per E6? Doncs que cau el cavall, entesos? I què passa si mata amb la reina, és a dir, reina per E6? Que tenim un preciós escac i mat amb reina G7, escac i mat. Per tant, aquesta reina negra no pot deixar de defensar la casella superfeble G7 i no pot abandonar la fila 7, entesos? Per tant, després de E6 atacant la reina, reina E7, única jugada defensant a la casella superfeble G7, entesos? La partida va continuar amb E per D7 i cavall E5 atacant el peó, entesos? Què hagués passat, tornem endarrere, si en lloc de cavall E5, que és el que va moure les negres, haguessin fet reina per peó? Anem a analitzar. Reina per D7. Què passa ara?
Com podem continuar? Molt bé. Amb B5, entesos? E5, obrint la gran diagonal blanca i atacant el cavall que està clavat perquè darrere hi ha la torre, entesos? Reina D4 escac, forçant un més canvi de reina, reina per reina, cavall per alfil D5. Primer fem un escac, entesos? Rei H8 i ara sí ens construïm la torre. Aquí les blanques guanyen, entesos? Per això tornem endarrere, per això tornem endarrere. Les negres no es van cruspir aquest peó, sinó que van fer cavall E5 atacant el peó, entesos? Alfil H3 activant aquest alfil de caselles blanques, defensant el peó G5, amb la idea de fer un G4 i així desactivar aquest alfil. Què hagués passat, tornem endarrere, si en lloc de G5 les negres es cruspeixen el peó amb cavall per peó, cavall per D7? Doncs que estan força perdudes, perquè ara activem l'alfil amb alfil E6 escac, entesos? Recordem que la reina negra no pot abandonar la fila 7, ja que si ho fa vindria escac i mat a G7. Per tant, després d'alfil E6 escac, el rei negre no té caselles, només podria tapar aquest escac amb reina F7, tapant l'escac, i ara ve un escac i mat amb una sola jugada, que és, sí senyor, reina G7, escac i mat. Aquesta reina no pot abandonar la diagonal blanca perquè està clavada per l'alfil. Escac i mat, brutal. Entesos? Tornem endarrere. És per això que les negres van moure en aquesta posició G5 amb l'esperança de desactivar aquest perillós alfil de caselles blanques. Entesos? La partida va continuar amb reina per C7, cruspint-se un peó, entesos? G4 atacant a l'alfil, i ara ja es va ser tard, ja que les blanques van guanyar la partida d'una manera genial. Tot fent una coronació, és a dir, D8 coronació a reina, escac, les negres van cruspir-se la reina amb la reina i reina per G7, escac i mat. Si s'haguessin cruspit aquesta reina amb la torre, hagués caigut la reina, també estan completament perdudes les negres. Entesos? Tornem endarrere. Què hagués passat si en lloc de G4 atacant a l'alfil, les negres haguessin fet torre D8 atacant al peó i activant una mica aquesta torre que estava dormint? Doncs alfil E6, escac, rei H8, única jugada, i reina per cavall, escac, única jugada, escac i mat. Entesos? Tornem endarrere. Si en lloc de rei H8 es cruspeix la reina a l'alfil, cau la torre, reina per torre, escac, rei F7, reina F8, escac, rei G6, reina G7, escac, i escac i mat. Entesos? Doncs bé, brutal partida del grandíssim Lewis Poulsen, jugada l'any 1862. G4 atacant a l'alfil, D8 coronació a reina, escac, reina per reina i escac. Doncs bé, fins aquí aquesta partida del segle XIX. Espero que t'hagi agradat tant com a mi i ens veiem una propera ocasió. Merci, adeu.